Bona tarda a tothom. Moltes gràcies també a Rosa Maria Pujol per l'acollida i l'organització d'aquesta ditxa. Jo soc Patrici Bacú, soc mestre d'escola en les escoles calandretes i també són ara 12 anys que soc director d'un establiment d'ensenyament superior occità que es diu Aprene i que és encarregat de la formació dels mestres. Llavors ara intentaré presentar-vos una mica què són aquelles escoles calandretes, com es fa amb la formació i sobretot amb el marc del plurilingüisme, a veure com intentem a Occitània, a sud de França, de fer una escola immersiva però d'oberta al món i a les altres llengües. Farem una presentació una mica general amb els punts particulars ara. Després us propongo veure un clip vídeo en una classe per entendre una mica més de què vull parlar i després una ditxa una mica més curta per enfocar alguns aspectes que em semblen interessants, però després el més interessant serà potser la discussió amb vosaltres. Vau passar a l'occità? Ara, veleu? És possible, se vos va. Ens enxarem de faire nosaltres el que dicen famílies de llengües, és a dir, l'intercomprenez-ho entre les llengües. I donc, si hi ha un problema, per contra, és possible de levar la mà i ens intentaré de fer-ho en català i de traduir. Encara que em sembla una mica estrambòtic parlar de traducció, perquè les llengües occitanes i catalanes són tan germanes que em sembla que es pot parlar a vegades d'adaptació, però traducció no. A veure, passem a l'occità, doncs, calandreto són d'escoles, espero, me cal fer com això, vedeu? Són d'escoles associatives, gratuitos, laicos, es a dir que són pas d'escoles públicos i són pas d'escoles pagant també. Donc és una tresena bio, podríem dir, en França. Sabe pas si coneixes un peu la situació escolar en França, però seria una tresena bio d'escoles voluntàries. Aquí. Aquí és la carta, se veu pas gaire, però són a plus pres 4.000 escolans que són escolaritzats dins les escoles. Hi ha també 4 col·legis i un liceu. Aquí, en detall podrem parlar a pell. A Calandreto dicen que hi ha 4 pilars. De pilars, com es diu en català un pilar, no? Sí. Bon, mira. El primer és l'immersió en occità. Bon, immersió coneixeu, la immersió en occità és molt diferent de l'immersió en català, però ne podrem parlar després. A pell, el segon és la pedagogia o freinet, pedagogia institucional, a quoi ne vau parlar un peu en detall, d'accord? Le troisième pilar est la langue d'une culture, parce que vous savez particulièrement ici en Catalogne, la langue carrege toujours à mêler une culture. Vous n'avez pas destaquer la langue de la culture que la nourrisse. Et le quatrième pilar, important pour nous, d'un pays à débutant, est s'associer per fer escola. S'associar per fer escola és a dir que és un model d'escola força diferent, molt diferent de l'escola francesa, on sovint els parents són fotuts de fora de l'escola. A Calandreto els parents han una plaça a l'escola i és molt complicat, és pas toujours simple, però d'un pays de debut, d'un pays 40 anys, nosaltres ensayem de trapar una plaça per cada un a l'escola i els parents han qui a dir a l'escola, aquí. Et nous associem per fer escola. Après, me cal vos presentar una altra entitat que se diu ISLRF i és un acrònim per un organisme que és com apren un establiment d'ensenyament superior francès que s'appelle Institut Superior de les Llengües de la República Francesa. Decidigueren nosaltres de l'apel·lar i tal perquè és un institut nacional que rejunt les 5 escoles immersives en França. Sabeu que en França l'immersiu és que
quiconque és pas completament legal. La llei francesa reconeix pas les llengües altres que el francès. El francès és en aquest complex. Per ells el francès és la millor llengua del món i donc hi ha pas besoin de parlar d'altres llengües. Donc han de mal de reconèixer les llengües que dius regionals. Per ells el català parlat en Catalunya Nord és una llengua regional. Nosaltres diem tot el temps, però és pas regional, és una llengua nacional el català. I l'occità també. Donc hi ha 5 escoles immersives que són les escoles bretones, que se diuen Diwan, les escoles bascos, les Icastolac, les escoles catalanes, bressoles, les escoles occitanes, calandret, i les alsacianes també. I aquelles 5 escoles se són més ensemble per negociar amb l'estat francès i han creat l'Institut Superior de les Llengües de la República Francesa. Aquí. És un institut que donc, es treballa amb de col·loquis, cada 2 anys fan un gran col·loqui on parlen de l'immersiu amb les nostres llengües, mai també l'immersiu aquí, a Catalunya, l'immersiu al Canadà, l'immersiu del món. I vos vull presentar aquí doncs, una mena de teoritzat, podríem dir, dins aquesta red d'escola, quiconque apel·lat el pentàgon de l'immersiu. I ell decidit de mostrar aquí el professor Jean Petit, que ens ha quitat malheureusament, però que és el que hi ha 40 anys ens ha ajudat força a teoritzar aquest immersiu i a se demanar per què dins un estat tan culturicido com l'estat francès, cal somiar aquest immersiu. Donc, aquest pentàgon aquí també hi ha 5 recomanacions, podríem dir. Aquí. La primera és la precocitat, pensant que l'immersiu s'ha de fer el més jove possible. Ja dit el ventre de la mare, el pitjor és l'immersiu de la llengua de la mare. Mai, per ce que toca l'escola, nosaltres preconitzant de fer inscriure els infants a partir de 2 anys i mig. A partir de 2 anys i mig, les escoles són obertes per acollir els infants. La precocitat, doncs. Après, pensant que fos important per captar un immersiu, l'intensitat, és a dir que l'immersiu deu ser la més forta possible. So que és complicat, a França és molt complicat, perquè l'occità no s'entén al carrer. Aquí també a vegades teniu problemes d'immersió amb el castellà, però a França és 10 cops més o 100 cops més el problema. És per això que l'intensitat és molt important a l'escola. I sovint el món de justament l'estat francès és pas d'acord amb això de fer una escola tot en occità. Perquè diuen que els infants aprendran pas van pas aprendre el francès, que és completament fals. Aquí hi ha un gràfic que és un poc complicat a veure, veleu, però hem quantificat d'un costat de blau aquí les hores de vida d'un annada per un mainatge de 2 anys i mig o de 3 anys, o de 20 anys o de 10 anys, i en orange aquí veiem les hores d'escola. Donc, qui comença fent tota l'escola en occità, el pitjor és a l'abric de ne pas entendre de francès. De francès n'entenen per tot de la societat francesa. Aquí. És per això que parlem d'intensitat. La durada també. La durada pensant en nosaltres explicant als parents que venen de les escoles que poden pas mettre el pitjor per 1 any o 2 anys, que cal s'inscriure de la durada. Et que deuen haver una immersiu en occità jusqu'à l'adolescència, perquè si que no, l'occità tindrà pas. I el 5è costat del pentàgon és la qualitat. Som força vigilants de la formació de la gent, dels mestres, a la qualitat de la llengua. És a dir, que hi ha una formació exigent cap a la qualitat de la llengua, exigissant dels mestres que parlen una llengua qualitatosa, perquè, per segur, sembla evident, però en França és pas toujours pla conegut, que cal una llengua qualitatosa per transmetre una bona llengua als pitjors, simplement. I en fi, quiconque rejoint el pilar que n'aveu parlat aquí, són les pràctiques culturals. Un immersiu és pas possible, c'est un immersiu fort au sol, c'est un immersiu OGM. Savez pas ce que se dit OGM en català? Es dit OGM també? No.
come si dice, l'organisme geneticament modificat, no? Come si diu? Bon, no es pot fer una immersió OGM, necessitem una immersió del país i la cultura. Okay? Alors, dos causes per dire que, io sono director d'un cosa apprene, és un establiment d'ensenyament superior associatiu, és una particularitat de trapar un establiment d'un nivell universitari, mai associatiu. A més, donc, un consell d'administració, una massage general, donc s'occupe de la formació inicial dels professors de les escoles, s'occupe de la formació continua també, long de la vida, et s'occupe també de recerca pedagògica, ne podrem parlar. Nosaltres, quand un jove, o un més jove, arriba per ser mestre de les escoles Calandretos, li dicen que s'engage dins un doble camí et que le camí durera toute la vida. Le doble camí, un camí de llengua, un camí linguistique, c'est-à-dire que va passar l'examen de la llengua, mais l'apprentissage de la llengua, llegir de la llengua, descobrir encara mai aquella llengua occitana, dura toute la vida. Ça ne reste pas, il n'y a pas un moment où ça reste. Et le camí pédagogique est ce même. La pédagogie, le biais d'éduquer les pitchous, est un camí qui dure toute la vida. Aquí. Alors, vous voulez présenter rapidement, c'est la machine au bol plat. Alors, des incusas, la technique encore. Avec capital de passar per dessus les histoires d'aigats, de vagos, de gremos. Alors, la technique que seguisco. Dos programes que avem més en place d'un pays, la debut de les Calandretos, un que se dit Famílies de Lenguas, un autre que se dit Músicos de les Lenguas. On y arriva, espère. Pas là, si, aquí, Vicent. Alors, la pédagogie que ben causée à Calandreto, à la seguida de Célestin Frenet, les fans, per nosaltres ce que és important és de considerar les fans que acollissin de l'escola pas que com un escolant, en francès un élève, mas com un subjecte dins sa globalitat, amb ses idees, son història, ses enveges. Aquella pedagogia donc vol la presa de risc, l'experiència, l'ensaig. I per nosaltres l'error és que com és constructiu. L'error pot passar sur una falta, per exemple. I per rapport a famílies de llengües, la millor d'entrada possible per fer ce que appelem nosaltres fa el detectiu del món de les llengües. Alors, aquí, le retrat de René Lafitte, qui est un grand pédagogue qui a desaparegut, també le pauvre, també ell, mais qui nous a pla ajudat per rapport a ce que c'est la pédagogie institutionnelle, parlant nosaltres de classes coopératives. Les classes sont des classes coopératives, c'est-à-dire qu'elles fonctionnent comme des coopératives. Et cadun est considéré et discute comme quelqu'un qui mène une différence des personnes, sa famille, des personnes, son histoire, et donc ce qui est une richesse pour la classe. Les institutions, per que parlent de pédagogie institutionnelle de la classe, comme ce qu'appellent l'ascenso de nivell, ne parlerei de la seconda partida, le conseil, l'organisation en colo, faran un anar venir entre cadun et le groupe. Il y a toujours à cause de la classe, bon, dans toutes les classes, mais per nosaltres, quelqu'un qui est conscientisat verdaderament et est utilisat à quel anar venir entre le eu et le nosaltres. Et donc, à côté, les activités de familles de langue sont verdaderament, automatiquement, naturellement intégrées dans la classe. Alors, parlant souvent de 3 camps d'interventions per familles de langue, donc il y a 3 camps. Le premier camp est l'univers de les langues, del monde. Et ici, parlant de richesse culturelle, de diversité d'expression, de relativité culturelle. Après, un second camp qui se dit les familles vecinos, les langues celticos, par exemple, les langues germanicos, slavos. Et donc, ici, notre travail est de travailler quelques clauses de classification, de capacités de reconnaître à qu'une famille est la langue. Et le camp que disons mai instrumentalisé dans les classes est le camp de les langues romanicos, pour sûr. Donc, en classe, avec des mainaches, donc des primaires, et bien donc des fans qui ont entre 7 et 10 ans,
e bé descobrissent totes les llengües romanicos et faisant des palancos entre elles, c'est-à-dire des correspondances entre les llengües. L'explicaré un peu més en detall. Per exemple, aquí és un exemple de ficho, on te ballant la ficho en arabe, se'n ballant la traducció en occità, a la debuto, et demandant als infants de cercar, de fer lo detective, com sabia un lupio, e cercar, et de fer d'hipòtesis, de se questionar, de discutir entre ells. Et és fos interessant, perquè de fans de 9 anys ja són camin en text en arabe poden trapar força causes. Trapo que sovint és una cançó, és un pregario, diso, perquè hi ha de causes que torno, reconeixo de bussi de frases ou de mots. Poden que també reconèixer de fi de mots. Et donc, reconèixer de dessins, com diso, de cal·ligrafia, que se trapo di mai d'una partida del text. Et après, veiem la traducció en occità. Et aquí podem fer de correspondència. Et a més de més grans, podem que també començar la marca del plural, la marca del femení en arabe, que s'hi pot marxar. Verdaderament és com un joc. Aquí un altre exemple, on te veiem aquí de Debinyolos, en Debinàlies, es diu en català, Debinyolos. Nosaltres també en occità tenim això en català, les Debinàlies, un fet cultural molt interessant per nosaltres, i tenim també nosaltres, es diu Debinyolos. I aquí hi ha un text que veiem dins mai d'una llengua. I també veiem pas la llengua, no veiem pas ni en occità ni en francès, per segur. I ells deuen trapar en primer avec une langue, de qu'est-ce qu'il y a de langue, reconnaître les langues, reconnaître les familles de langues, et après, pour sûr, en faisant des comparaisons et pour sûr, avec les langues romanicos, eh bien, devons comprendre de qu'il y a des textes, de qu'est-ce qu'il y a de binario. Pour un autre exemple rapide, aquí a Melucines, també on joga a Maco. Alors, un mot per dire quand même que tout à coup, aquella fa de famílies de llengua, lo deben a una persona que se diu el professor Schegman, que ven aquí, acord en 96 i acord aquests temps, que han enratllat aquest programa, que ara és, anem a dir, experimentat, practicat dins totes les classes de calendreta. Aquí ne podrem parlar també. És el primer estatge que fagueren aquí, a Pau, dins les Pirineus, on l'estatge són també de praticians, de regents i de mestres de les escoles de les calendretes. Après, volia parlar del treball que fem d'empès 5 anys amb la Societat Catalana de Pedagogia, perquè ells fogueren un pla interessat amb el nostre treball sobre plurilingüisme, però nosaltres fogueren força interessats per un treball sobre el termòmetre lingüístic, perquè meteren en plaça una valoració, una prova de competència de l'oral, de les competències orals dels infants a 5 anys, a final de maternal, com nosaltres diem la Mairal. I aquí ens ha ajudat força, doncs adaptaren aquest treball de termòmetre. Pensi que Efren ne parlait amb la col·lega el cop passat, i ara és com una experimentació, i fa 2 anys que ara és obligatori, totes les escoles ho fan de calendreta. Ne puc parlar un poc més ràpidament, aquí l'havia presentat segurament, és que aquí veiem Carme, Martí i Aureli, un cap d'establiment en el nostre, perquè hem pla treballat così adaptar aquí, en occità, i també al nostre biais cultural de fa, per aquí, a Medacamps, en el nostre o aquí a Barcelona, i doncs aquí hem el resultat de 2015 a 2019 era una experimentació, donc n'hi haurà mai aquest any, però hi ha 735 infants, i podem veure, és un poc pitjor, per exemple, però vull dir, hi ha 4 termòmetres, ho sabeu, el semàfor dels sons, la memòria auditiva, la riquesa lexical i l'expressió espontània, i bé, nosaltres el que veiem és que pels sons va pla, la memòria auditiva, hi ha pas cap de problema, per contra, ja la riquesa lexical, veiem que hi ha de rutxe, et surtout l'expressió espontània, i bé, hi ha un quart dels mainatges que són de l'orutxe. Donc, foguet força important per nosaltres aquesta eina, aquest utis, aquesta eina que va donar la Societat Catalana de Pedagogia, perquè
fuguet come una conscientizazione dels mestres che la lingua orale è pas più sognato alle scuole. Ma qui. Une dernière diapositivos per parlare di ciò che sperimentano també nella società di pedagogia e che appelano come noi diciamo le griglie d'osservazione dell'oralità e li dicono le pautes, sono pautes d'osservazione e l'interesse è che è pas un esame cap a cap entre il mestre, la mestressa e il picciù. È che un'osservazione dels mainatges dels infants della classe. Aquí. Allora, volevo fare 3 minuti in una scuola per spiegare un po' ciò che vuol dire quando parliamo di pedagogia e di famiglie di lingua nelle nostre scuole. Mes caleçons qui est parti d'ici, ça y passe pas marcher. Ah, qui est fort plat. Hop. Et Aaron, vous devez mettre le film. C'est dans une école de Béziers, que a un maître qui donc ce sont Xavier Ferré, qui mettait à quoi en place, qui filmait à quoi un début de nada qui, c'est pas bien. Il y a un moment particulier qui se dit, ça y passe va sortir pas là, dès qu'il arrive. C'est dit c'est la judos. Non, on a desaparegut. Encore une histoire de technique, espère, on y arrive. Tournez fa, aquí. Aquí, c'est yes, aquí. Hop là. C'est un moment de classe particulier, n'est pas l'arrêt à payer. Oui, a des mal le film, hein. Ouais, non va pas se plaindre. Et le calfa a une autre bien, dès que capite pas de l'eau léger. Bon, ça de l'eau léger a une autre application, pense que sera mieux. Ok, voilà. Al mio. Vabbè, ve levo una... Allora, voi arrestate a tapis.
E fate della Bucicos. Come stanno nella Bucicos, la prima Bucicos all'università e non è lì. Stavo bene a Paolo. Per dire. Che question? Vous avez dit c'est l'oreille chez la tête et Timothée, perché anche responsabile della Bucicos, non ha mai diffuso. Est-ce que tu remets Naël, Imawan, Romero, quand plus malheureux, c'est bon pas. Il y a les Pissos, il y a l'Isabé. Mohamed Soué, les Pissos. On discute, on ne prépare. Vas-y, Romero. E Cyril è una responsabilità? Forse di la patata e lì ça vaut pas non? Ça vaut pas une son et tout et comme juste au début une cote et a réussi à tout du check là il y a des lettres qui arrivent pas mal. Alors, 12 minutes per explicar un po' a questi momenti qui che s'appellent les ajudos. C'est un moment qui dure 40 minutes et qui se passe 4 semaines. C'est comme un mercat de las connaissances. C'est-à-dire que avete visto al moment lui è arrestato, mais pas tout scut, fi pas estat pour besut a me la mirgo, mais il y a eu al tableu, il y a une colonne on è marcat voli d'aiuto, demandi d'aiuto. E dunque un picciù della classe che vuole d'aiuto per des mathématiques, per se marco. E in fascio il y a marcat po di aiuta. Et se passa in Italia, on fa un minute, dura 6 minutos, e après cadun partit in son cantu. E dunque, cadun della classe può demandare d'aiuto o preparare d'aiuto. Il campo della tematica si espandisce all'insieme dei domeni disciplinari delle scuole. E chi tomen può andare al di là delle cause delle scuole, come per esempio la picciuno che apprende a fare lo scordil. Come si dice il scordil? Cordon, c'est il cordon della savatas. Dunque, è ouvert a tutto conoscenza che si può passare d'une manière à une autre. Ici, c'est dans un bar fort populaire de Béziers, et donc, on dit qu'il y a une population arabe plus forte. Et donc, il y a une piccione qui a déjà présenté Cyrino, qui la grande qui parle après de son taller, qui a présenté déjà une présentation de langue, parce que la semaine, il y a qui dure 20 minutes, et donc, rapidement, les manières que le bolo, viennent al tableau et présentent une langue. En 6 minutos. Dico io, mon papetto, parlo, sai pas, italiano o catalano. Bon. E dunque abbiamo presentato l'arabe, che parlava in sua famiglia. E dunque, alla seguito da co, ha preparato un aiuto per la picciuna qui che per leggere l'alfabeto arabe. Qui vuol pas dire che vanno a apprendere l'arabe. E sinon, es fa existi la lingua dell'ustal de cada fan delle scuole. Li baia una plaza. Qui. Ne vou dire 12 minutos alla seguito per acabar e poi passare alle questioni, ma vou continuare il montaggio, vou leggere un po' mai per Paris desbremba, sarei menato a leggere un po' mai che tutto per res desbremba, perché giustamente hanno ensaggiato qui, non fa come qua,
Ouais, voilà. Allora, torni dunque a ciò che abbiamo detto, c'est-à-dire l'immersione in Occitan, la pedagogia immersiva, potremmo dire, abbiamo una citazione, giustamente una citazione di Xavier Ferré, il maestro di questa classe, nosaltres che avete visto, lui che parlava qui, nosaltres siamo organizzati d'un biais, podem pas dire horizontal perché il y a des statuts et des fonctions différentes, mais il y a l'institut où tu travailles qui apprenne est un institut coopératif, c'est-à-dire que sont des maîtres qui sont en classe qui viennent expliquer aux autres. Souvent disent res dire que j'en pas fait, c'est-à-dire bon pas parler de quiconque si je l'ai pas fait. Donc, per transmettre à des régents, il n'y a que des régents. Il n'y a pas de professeurs d'université qui viennent dire aux autres que si qu'elle faire, c'est elles qui l'ont pas fait. Donc, elle écrit per rapporto a co, l'Occitan è la lingua des escambis, del poder, dell'apprendere, del grandi, non so come si dice, grandi, no? Beni grand, no? Cresce, sì. E del linguaggio di questa dimensione culturale e profondamente umana. Questa è la lingua che accoglie, che fa dintre l'umanità dello sviluppo comune del gruppo attraverso los mots dels autres che ascoltano e interpretano. Dunque, nosaltres, la lingua, pensant che la lingua occitana s'impausa pas al soggetto, impausa pas la lingua. È la lingua dell'escola, i tenen fosso, la comunicazione si fa in occità, ma s'impausa pas. Al contrario, la lingua occitana si prepara ad ascoltare il soggetto, ad ascoltare cadun. Come per gli altri domeni di apprendizaggio, la lingua può pas essere considerata come un pacchetto di nozioni, conjugazione, ortografia, che cal engolir, ma come un oggetto, che è la geometria variabile, e che è sommesso alla realtà complessa del mitan. A tal, l'Occitan è la lingua di ciò che appellano le istituzioni, ma è stabile di lungo a istituzionalizzare quella lingua occitana. Al ciclo 1, per esempio, l'immersive permet un processus d'acquisition naturelle de la langue, qui est apporté par la mise en place des situations sociales des apprentissages. Le que de nou, le conseil, la présentation des causes, les métiers. Per contre, à partir de 6-7 ans, les enfants encapent le métalengage et donc peuvent avoir une attitude plus réflexive cap à l'emploi de la langue occitane, mais també de la langue française et de les autres langues. A tal, à partir du cycle 12, la question de l'emploi de l'occitan est mise systématiquement à l'ordre del jour d'institutions, c'est-à-dire parlant de la langue, parlant de mots qui manquent, la mettant en question la langue. Ce n'est pas une évidence. D'autres exemples, comme vous voyez ici, la senchos de culus, parce qu'à Calandretto ne mettons pas de notes, pensant que les notes fossent nocives, fossent un patch de grandi, un patch de crescer les notes, que ne cal pas mettre les notes. Cal pas d'autres, c'est qu'à la valorar, c'est sûr, c'est molt important à valoir les coses, i comparar-se, i saber a un sem de les nostres competències, cap en matemàtiques i per tot, però nosaltres emplegam de senchos, de color com el judo, aquí. Donc, les senchos de color també porten una exigència cap a l'emplec de l'occità. Per exemple, dins les senchos de lengo, havent un sencho que apel·lant sencho de lengo, que punxa les competències en occità i en francès també, perquè per nosaltres és un sencho de lengo, és a dir, de saber s'exprimer à l'oral et à l'escrit en occitan ou en français. Et bien donc la pratique de l'occitan compte de la gradation de les exigences per capital escolus. Per exemple, di l'acenso blanco, l'acenso la mai picciuno, la cinta, in català diu il cinturó blanc, sì. Hi ha empleghi de mots claus de les dues llengües, com cantú, fichier, talier, e di l'acenso blavo, che è un senso mai nauto, hi ha passi d'una lingua a l'altra en tot respectar sa particularitat. E someme per l'acenso de comportament, avent un senso de comportament que detalla, que simbolisa los drets e los deber de cadun per rapport a sa maturitat e sa responsabilitat de l'escola. Donc, per exemple, al nivell jaune hi ha parli al consell, al nivell verd clar hi ha presidi si el consell.
E al livello Maru, che è il livello naut, il y a sul portaire della lingua occitana delle scuole, c'est-à-dire che quando voi parlate spiccius, voi parlate in occitano. E poi è pas toujours scritto din lo libro dell'Ascenso, ou di l'Utapleu, come qui, mais è souvent remembrat de la part de tutti i calandrus, del Mainaces, un gran delle scuole, qualcun de gran, e ben qualcun che parla occitano, soprattutto a me lo spiccius della Mairalo. Perché ha compreso che era importante di avere i grandi come dei modelli e che Callio porta e mestreggia quella lingua. Allora, a proposito dunque di multilinguisme, il y a un programma europeo che si chiama EVLANG, ne savez pas si ne avete sentito parlare, è un caso europeo poco conosciuto, che prepara una definizione di ciò che era l'esveil alla lingua. L'esveil, come si dice in catalano? Al despertar las lenguas, sí. Hi ha esveil a les llengües quand una part de les activitats porta sus de lenguas que l'escola ha pas l'ambició d'ensenyar e que poden ser o pas de lenguas mairales d'unes escolant. És això que dius EVLANG a l'Europa, per rapport a l'esveil a les lenguas. Dins el programa, per exemple, EVLANG se basa com a finalitat de contribuir a la construcció de societats solidàries, lingüísticament i culturalment pluralistes. És un peu la teoria de l'Europa, on en dirait, aquí. Alors, per nosaltres, acollir la singularitat de l'elefant és també acollir les llengües de l'hostal, de casa, com de marcaires d'identitat i de dignitat. S'agís de tenir en compte del multilingüisme i del multiculturalisme de la classe. Dins les classes nostres, una plaça és reservada a l'accueil de les cultures dels parents i a les cultures diverses que són presentes a l'escola. Dins el barri. És pas toujours simple, mais per nosaltres és important i même essencial. És com per un milofelio, parlant d'un milofelio. Je ne sais pas si existe en català un milofelio, no? Aquel postre, no, com es diu, no? En occità es diu milofelio, en francès milofeuille. Bon. I donc nosaltres, emplegant aquesta imatge, és tot un col·lega, un regente, un mestre, que se diu Isabel Auvergne, que accueillait dans sa classe à Pau une maire d'escolant qui s'appelle Anna Douglas et cette maire qui est polonaise comptait son parcours de migrante et détaillait les étapes de son exil de Pologne et parlava del mel de l'enfance al mel de l'enfance à la perte de tout ce que fa socle et puis à l'entrada dans une mitan nouvelle qui est la mitan française une nouvelle langue et la création d'un espace nouvelle une nouvelle biais d'agantar les langues. Ero arrivato de Pologne à l'âge de 10 ans et expliquait que si abbiamo bastit ce que son abuelo son 1000 figlie de cultures. L'abbiamo bastit e abbiamo acceptat mai de lo mangiar, de se lo mangiar. Donc, a quoi parlait als piccius, és una història vertadiera que conté, et il y a un picciu del CE12, c'est-à-dire une femme qui a 8 ans, 7-8 ans, che diguet, mais notre sta bé, abbiamo un milofelio, notre sta bé, abbiamo la lingua occitana a scuola, la lingua francese, la lingua all'hostal, n'hi ha capito l'espagnol, n'hi ha capito d'altres lingues, et pas qui. Et donc, notre sta bé, c'est capable d'avoir un milofelio de cultures. Pas qui. Il y a une autre image també que emplegant, és lo de l'Iscla. Aquí és una imatge que abbiamo trapat d'un home que se diu Claudi Labat, que abbiamo treballat amb ell per un estatge de formació contínua. Per nosaltres és important la formació contínua. E se pot pas fer en línia i tot això, no. La formació contínua són de mestres que se parlen entre ells, que se recampen i que parlen, i que rencontren del món. I doncs han rencontrat aquest home que abbiamo publicat un llibre, és un basco, de bascoat, i que el llibre se diu Libre percurs de la mitologia basca abans que sia embarrado dins un part d'atracció. És un títol un pau que se diria provocatiu, mais vertadier. Et ell, aquest home, diu il n'y a pas de culture comme une iscle, jamais. La culture basque, que est quand même la langue basque est une langue spéciale, il n'y a pas d'autres langues de la même famille, mais pas même, qui tombe la langue basque, eh bien, est un archipel. És pas un iscle, és toujours el lligant amb les altres cultures d'un biais o d'un altre. I això és quelqu'un que nos parla. Volem nosaltres, doncs, articular aquest biais de veure la classe amb d'altres experiències. Hi ha una que sonen piados de lenguas. Piados són pesades, sais pas en català com es diu, les piades?
las piadas? Las pijadas, sí. Pijadas de lenguas, Donc, per nosaltres, aquella idea de trazo, aquí, de marco, nous sembla materialitzar com cal la noció de biografia langagiera, s'appelle com individual e col·lectiu, és a dir, que nosaltres treballem amb els regents quan arriben els mestres, li demandem de fer son camí de llengua, sa biografia langagiera, és a dir, que si on ha après l'occità, que si on a après le francès, mais que a me cal parle un francès, a me cal parle un occità, se parle d'autre langue, que si, perché de l'infanzia, de se rendre conscient a questo formidable compétence que és de parlar de langues. Et qu'est-ce qui compte, que és toujours un camí, que és toujours avance, on va descobrir toujours des mots nouvelles, et bon, aquí. Donc, os acord que los piats de langues qui compte aplicant també dins les classes, amb els pitjos, i fent de pijades de llengües individuals, però també col·lectives d'un grup de nens. Aquí. Acord, donc, nos sembla verdaderament les nocions que són les més pertinentes per menar el projecte Famílies de Llengua, com una educació global que té en compte dels subjectes i del grup, com portar i repassar d'una cultura comuna negociada. Voilà. Alors, voldria acabar amb parlar un peu quand même de destriar ce que són la didàctica i ce que són la pedagogia. Que per nosaltres, nous sembla important de pla destriar les dues coses, pas per les oposar, mais al contrari per pas les confondre i les lligar millor. Nous sembla, per exemple, Buffet, de negar la necessitat d'una didàctica, cal una didàctica, cal fa passar les coses als pitjos, per segur. Mais, d'un altre costat, nous sembla també Buffet de reduir la pedagogia a la gestió d'un seguit de sesilles o de seqüències, com això, didàcticos més o menys sofisticades. No, se passen de causes entre els infants i la classe, entre els infants i el mestre, i això és verdaderament el carburant de la pedagogia. Donc, les famílies de llengua que ne parlavi, podem pas dir que és aplicat dins les calendretes. És pas aplicat com un quicon que tomba damunt i qu'on aplica. No. Dizem nosaltres que és més en pràctica, que és més en qüestió de lungo, per tots els praticians. I els praticians són els mestres, mais sont també els mainatges, són també els infants, són les praticians. I els adultes també, els parents, per exemple. L'escomesa pedagògica és que els mainatges fagen experiències, pas del bilinguisme, mas de la gimnàstica intel·lectual demultiplicada de la pràctica interlingüística. I també que els calendrus, els pitjos de les escoles, fagen la descoberta dins d'aquesta experiència d'una capacitat a la d'obertura e a la souplesse cognitiva que se desplegarà al long dels estudis a pays. L'altre escomesa, que és aquí ètico i ciutadano, és que el multilingüisme és la lligat el millor, el més segur de la d'obertura a l'altre. I és el més adaptat a nostre vejaire a una societat plural, d'oberta i ciutadana. Alors, per so fa, abbiamo bisogno dei sinos, toujours més afinados, toujours més al punch, a més passiu i precisiu per els ensenyaires, per des coles, per des munds que cerco, aquí. I parlant sovint nosaltres de transmissiu, parlant millor de transmissiu que non pas de formació o d'embucatge, perquè aquest tresor de coneixença, podem dir, i de pràctiques, i dels sinos de pensada, se transmet són entre praticians. És pas qualcun que arriba que nos diu que fer com això, no, ho devem practicar verdaderament. I cada pratician, els sinos se la deu fer a sa mà, deu agusar ses eines, ses utices. Pot prendre un utice i l'aplicar com a convenciment. Cada cop hi ha de recerques de fa. La classe cooperativa, capellan, la cooperativa institucional, aquesta és ma classe. Hi ha qualques anys, perquè fa 12 anys que soy pas en classe, però és ma classe. Donc, és un ecosistema complex. Entre els fenòmens de grup i els fenòmens inconscients fan une comunitat singular, que és incalculable a l'avança. On ne sap pas ce que se va passar tot el temps. I aquí de dins són pres els aprendissatges. I els aprendissatges se poden pas dissoldre aquí de dins, mais se deuen brancar sur dos sorgues d'energia, que nosaltres pensam essencials. I el sistema escolar habitual, les dues sorgues d'energia, aquelles negligis massissament això. Se'n traccia pas, en França almenys. Pensi que en Catalunya veleu mai en fi, en França és com això. Les dues
sorgo sul désir d'elefant, c'est-à-dire le désir, prigun, del picciù, aquí, et la dynamique collective des phénomènes de culture, de partage et surtout de coopération. Et nous disons, si nous branquons sur aquelles énergies, eh bien, la podem donc la transformer en esforç collectiu et donc podem redesplegar la classe et es l'escasenso raro del quotidiano habitual de l'escolan de pensar sa pratico. E pensant que tutti i psicologues diuen, reconeixen que és la fundació de l'intel·ligència vertadiera, és a dir, és quan l'escolan pensa sa pratico, partage sa pratica amb els altres e pas quand t'applico quicon o quand t'engolis quicon e lo torno ballar aquí. Alors, Edgar, bon, acabar aquí vertadierament, mais en parlant d'Edgar Morin, que coneixeu, beneu, és un cercaire francès, un filòsof, un antropologue, même, insistís sul fatto che tutto pensato e tutto pratico devono essere integrato in un environnement, dis eco-integrato, e che tutto environnement umano, digne d'aqueste nome, è complesso. Nosaltres pensam che se pensam un métier d'insegnare come la gestione a base di motivazione di una giornata immutablement facile, di uno seguito di sesilios o di sequenze didacticos, cada uno forte elaborato in su carat, cada uno fosse previsto, e beh, es renunciar a tutta complessitat. Se fas la classe com això, e beh, la classe és una plantuliera, és com això. És a dir, cada individu és isolat dins un pot com això, i cada un creix dins un isolament, dins una verticalitat cap a l'autoritat del mestre. A repent, nosaltres pensam que la complexitat humana, real de tot grup, és pileu una prada. Una prada és això, pensi que en català com en occità és même, no? Una prada, no? E és això que reconeixen una riquesa ecologica. E bé, la classe, per nosaltres, és pas una plantulera, és pas el que hem vist abans, és una prada, és això. Amb tota la complexitat. Et donc, nous avons besoin d'organiser tout à coup, sérieusement, nous allons organiser. De savoir accueillir comme tel, sans espérer que l'anarchie s'installe. La classe coopérative, ce n'est pas l'anarchie, c'est vertaderament organiser. Célestin Freinet, par exemple, elle comparable sa classe coopérative à une discipline de navire, que calio vertaderament une discipline forte de la classe. Nous pensons que sur le navire pédagogique, qu'est-ce que l'enseignant n'est pas le sous-mestre à bord. Il y a també los elefants, aquí. Alors, acabaré amb dos altres imatges. La complexitat, parlavi de complexitat, de la Prada, la complexitat és la vida. I la vida, podem dir que és la complexitat, sempre. L'escola, per contra, en general, en França, a força mal a acollir aquella complexitat, realment. I doncs, l'escola, souvent, és el reiaume del cartesianisme, és el reiaume de la norma. I donc, souvent, d'una causa com això, que és la natura, que és la complexitat, ne fan això. L'escola francesa és tal que marxa. Aquí. Podríem dir també que aquest viatge de fa és un viatge que políticament també se pot qüestionar. Perquè, pensant a col tenen d'amics belges que treballen també en pedagogia Freinet, pedagogia institucional, i dicen nosaltres l'escola pot pas ser això. I en França, generalment, l'escola és això. I nosaltres a Calambretes sabem fer de Calambretes és per canviar això, per fer aquí com mai. Aquí. Merci. Ara pot dir respondre, Ça des questions en Asie, perché io e fai ma dice, ma bon, ça y va, tout est possible. Pensi que vist d'uell, vist des de les perspectives d'avui, podem considerar que ha estat un miracle, no?, fer la Calandreta. Perquè amb totes les dificultats administratives i a més proposar una pedagogia anti-jacobina, per d'alguna manera, sí, clar. No només perquè hi ha immersió en occità, sinó també per aquestes pedagogies que porteu a terme, on les llengües no estan estancades en blocs independents, sinó que hi ha interrelacions. També voldria assenyalar a la gent que no coneix Calandreta
que, com sabeu, hi ha una diversitat de varietats d'occità i que Calandreta també sap jugar amb això. No és un problema per ells ensenyar una varietat occitana segons on es trobi la calandreta, sinó que hi ha també una interacció d'altres parlars i que això no plantegi cap problema acadèmic. O sigui que també trobo interessant aquesta obertura d'esperit que teniu vosaltres. Ho hem fet, però tal, caminant. No hi havia no, espontàniament no, cooperativament, perquè gent veritat que fa 40 anys, quan vam començar les escoles Calandreta, una a Pau i una altra a Besiers, no havíem ni idea de tot això. Tot això s'ha creat a poc i descomplexat, perquè nosaltres no teníem res a perdre, perquè l'occità és ja molt malament a la societat, llavors no tenien una... Però sí, nosaltres a la pedagogia institucional diguem sempre que hi ha 3 coses molt importants, que és el seriós, quan fas una cosa ho fas seriosament, i ho hem fet seriosament sempre. El sens del precari, no sé com es diu precari, es diu en català, el precari, sí, que, bon, tot és precari, tot, les llengües, i nosaltres també som precaris, molt. I l'humor, que no sé com es diu, l'humor anglès, no? L'humor, sí. Perquè sempre necessites humor, si no fas ja un estat jacobí com el francès, sí que clar que si no tens humor no pots, encara ara, però caminem tranquil·lament nosaltres, no estem per dir que tot va bé, però provem fer coses com ho he intentat seriosament, amb obertura, a explicar, a parlar amb la gent, som dijous, dilluns arriben una delegació de Grècia, de gent de Grècia que venen a veure com fem, hi ha xinesos que van vindre, catalans, hi ha molts que venen també, nosaltres anem a Catalunya també, bon, fem la nostra cosa i pensem que el model francès de l'educació és finit, és acabat, no podrà va a la paret. Aquest jacobinisme és molt... Com dius, que l'occità és una llengua variada molt, tenim el gascó, llengua d'Ossià, provençal, llemosí, auvergnat, i tota la gent a França diuen mira, no és la mateixa llengua perquè mira, jo dic aquesta paraula i tu dic una. Nosaltres diguem, mira, és una riquesa, és una cosa increïble, ho fem, anem. I quan fem una correspondència en la meva classe a Besiers i una altra, no sé, a Urliac, en Auvergnat, és molt bé, perquè els nens descobreixen un altre mode de dir tal cosa, però després veiem que és la mateixa llengua, hi ha les estructures que són les mateixes i prou, amb aquesta norma, amb tots el mateix, no estem mateixes, tenim de tranquil·ment a l'escola dir-ho, això. Si volem donar... Una altra... Hi ha algun editorial que publiqui específicament llibres en occità? Sí, molt. Ara sí. Quan van començar, fa 40 anys, no hi havia llibres per mainatges, per nens no hi havia, perquè era una cosa una mica boja de fer classe en occità i la gent a l'inici van dir, però què feu? No és possible. I no hi havia cosa, però venien aquí a trobar llibres en català, per exemple, el català és molt a prop, també amb llibres en francès i posaven coses pegades i ara sí que hi ha editorials molt més. Hi ha una literatura occitana molt llarga, de 1000 anys, hi ha sempre hagut molta gent que han escrit en occità, però per nens no molt. I ara sí, ara amb les escoles Calandreta, però també a l'escola pública fan occità també, fan occità, es diu a paritat horari, fan occità la meitat del temps. I nosaltres diguem que, bé, és millor que res de fer occità a meitat del temps, però en una societat francesa com és, no val la pena, no basta, necessites tot el temps de l'escola per aprendre occità. Oui, vas-y. Els alumnes que surten de la Calandreta i que després estudien dintre del sistema francès, jacobí,
tenen alguna dificultat per ingressar dintre del sistema general? És a dir, un alumne de la Calandreta que després vol estudiar medicina en una facultat francesa, quina és l'experiència, quin és el... es comporta millor, té més facilitat, o li costa una mica? Això és una qüestió important perquè el que manca són estudis científics reals, verdaders, amb molts nens i... Bon. Algunes universitats, la de Montpellier, va fer un estudi, són 25 anys, però només amb 12 nens que van sortir de la nostra escola aquí a Béziers. I bon, van concluir que no hi havia res de problema. Van fer un estudi amb un estudi també del mitjà socioeducatiu de les famílies i tot això. Bon, van dir que anava bé, bon, per nosaltres era bé, però que no parlaven occità 5 anys després. 5 anys de sortir de l'escola. En aquest moment hi havia només escoles, no hi havia col·legis, no hi havia un liceu. Ara les coses han canviat. El que sabem és que generalment no hi ha cap problema, perquè sempre tenim això, gens que són a l'escola i que canvien de ciutat i no hi ha una Calandreta a la ciutat, passen de l'occità, de l'escola immersiva occitana a una escola amb una llengua francesa. Bon. Però generalment la gent són molt plàstica, i a vegades el problema que tenim quan no és un problema, però els nens veuen molt ràpidament què passa en un lloc. Llavors el problema que tenen és que quan passen del primari al col·legi, per exemple, o del col·legi al liceu, no, del col·legi al liceu encara no, perquè són més grans i tenen una... Però de l'escola, quan surten de l'escola tenen 11 anys i a vegades tenen reflexos que no són els reflexos dels col·legians normals, perquè una vegada hi ha un alumne meu que va veure el provisor d'un col·legi molt llarg a Béziers, que hi ha 1.000 col·legians i a la nostra escola hi havia 80 nens, només tots, i va demanar quan hi havia el Consell, perquè ell volia criticar el Consell perquè li havien robat la bolsa. I el proveïdor li ha dit, però que Consell... I un altre també va veure el professor d'història perquè li havia donat un 0 en història. I li ha demanat, però per què? Ell ha dit, perquè tu parles sempre amb la teva veïna aquí. I l'escolana, que era molt petita, es deia Eva, li va dir, però jo vull bé un 0 en comportament, però en història no, perquè la lliçó jo conec molt bé la lliçó, si me demanes te diré, no pots posar-me un 0 en història, en comportament sí, això que ho merito, però és un modo de parlar que, bon, no, perquè és veritat, i també per acabar amb aquest subjecte, jo tinc un professor d'un liceu al debut de les escoles, quan la primera vegada, ara no, perquè cada any hi ha molta gent que va en el sistema francès i que m'havia trucat en dir que era molt bé, que eren molt responsables, que parlaven bé, que tenien l'habitud amb el consell de parlar, d'exprimir-se, i que era molt bé perquè no tenien por de l'adult. I li vaig dir, gràcies per el compliment, però és una cosa una mica que em fa por, perquè vol dir que la norma és que un nen que arriba al col·legi o al liceu té por de l'adult, que no pot parlar tranquil·lament amb un adult. I això és una cosa... Però, bon, manca un estudi. Jo sempre parlem amb universitaris, és a dir, però feu vindre estudiants a veure... L'ensenyament de la llengua francesa a les Calandretes s'integra en la mateixa metodologia? Sí, és a dir que fem l'immersió i quan tenen hem parlat del cinturó, quan tenen un cinturó, per nosaltres groc, és un cinturó petit cinturó de lectura, que saben llegir en occità, fan francès, passen al francès, amb una cosa que es diu les palanques. Nosaltres, per això, les palanques són
fem comparacions entre l'occità i el francès i l'occità. I a tal es veu que l'occità ajuda molt pel francès i el francès també pot ajudar a escriure perquè el francès és una llengua latina però molt allunyada de la seva família. Llavors, per exemple, el femení o el plural no s'entén. Ho sabeu, perquè en català es diu, per exemple, nosaltres la voiture ocupada, gràcies, la voiture ocupada, en francès es diu el cotxe, com es diu, trencat, bon, s'entén, i una altra cosa que serà trencada, i s'entén. En francès no, c'est cassé, i no s'entén. Hi ha moltes coses que en francès no s'entén, i amb l'occità és interessant perquè i se fa això, es fa d'un mode inconscient, però quan tenen 7-8 anys sí que ho fem conscient i són ells que van buscar a les palanques, com diuen. I abans del cinturó groc no fan francès? No fan francès, no. I per tant el francès s'introdueix a edats diferents? Segons quan... No, més o menys són tots grocs a l'any que diem nosaltres CP, CU. Llavors, sí, però treballem en grups i doncs quan tens 3-4 que són grocs, vam fer francès i les altres... Provem nosaltres treballar al ritme del mainatge i no fer coses massa... L'educació no mira com feu això, vull dir, no us vigila que aprengueu la llengua francesa. Sí, l'educació nacional vol dir francesa, sí, que vinen. Nosaltres tenim escoles, com es diu, amb contracte d'associació, són concertades, es diu, no? Aquí, no? Llavors sí que venen els inspectors i hi ha algunes ara no hi ha cap discutides perquè tenim una carta que és escrit el que tenim un caràcter particular i llavors no poden dir moltes coses. A vegades sí, tenim alguns nous inspectors que arriben, que volen fer però no expliquem les coses. Per nosaltres tenim problema ara en aquest moment amb les avaluacions nacionals que fan el CP, el CU i fan francès i matemàtiques. Nosaltres diguem, no podem fer francès en CP perquè encara no l'han estudiat i segons les escoles hi ha inspectors que diuen sí, molt bé, i altres que sí, hem de fer això, ho fem, perquè el francès ho saben, tots els nens parlen francès a casa, no tots, però 95 de 100 parlen francès a casa, francès o altres llengües, i l'occità no, molt poc. Algunes famílies sí, molt conscientitzades parlen occità a casa, però poc. Això també no tenim xifres, però em sembla una cosa com 95 de 100 són francesos. Llavors, no són en perill de no conèixer la llengua francesa, ja tot va bé amb això. Efraín? Amb això del termòmetre lingüístic he trobat molt interessant alguns aspectes que no m'estranyen, però és clar, tot el que és competència lèxica, sobretot quan s'estudien matèries una miqueta especialitzades, els occitans no tenen, com nosaltres a Catalunya, el TECCAT, per exemple. Hi ha el Congrés que fa un bon treball, em sembla, però és clar, no tenen les mateixes eines que tenim nosaltres. Com treballa Calandreta o aprendre, perquè vosaltres centralitzeu totes les escoles calandretes, quan hi ha conflictes o problemes, amb el Congrés Permanent de la Llengua Occitana, per l'intercanvi, mireu, nosaltres tenim problemes amb aquests camps lèxics per tractar de les temàtiques i una segona pregunta, teniu contacte amb els de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana? Amb l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana? Sí. L'Acadèmia de la Llengua Occitana de la Val d'Aran. De la Val d'Aran, sí, aquesta de Tolosa, no. Transmeteu els vostres dubtes o les vostres dificultats als de l'Aran per fer un treball en xarxa. Sí, llavors, primer dir que per nosaltres TEMCAT és un somni, és una cosa molt... A veure que ara fan
un concurs amb com es diu, el terme, com es diu, el neologisme callant, és una cosa... Aquest és més en qüestió de la llengua i també popular, perquè la gent pot dir, sí, aquest neologisme jo m'agrada i l'altre no, fan. Per nosaltres és una cosa somiada, perquè no tenim tot això. Tenim el congrés, sí, que és molt bé, perquè ara han numeritzat moltes coses, diccionaris, tens una línia, tot el que vulguis, i també gens que poden respondre, perquè al congrés hi ha el Consell Lingüístic, que es diu també Consell Científic, aquí, i hi ha també el Consell dels Usagers. Hi ha una entitat per usagers, com es diu en català? Un usager de la usancier, utilitzaire de la llengua, usuaris de la llengua, la gent que parlen llengua. N'hi ha molt menys que en català, molt menys no, perquè l'occità és gran, però no són. Però hi ha aquesta cosa aquesta cambra que té problemes a vegades per existir i tot això, perquè no tenim... Però sí que hi ha una discussió sempre. I amb l'Acadèmia d'Aran no. Tenim també relacions amb l'Acadèmia Occitana, que no són molt d'acord amb el congrés, però nosaltres estem d'acord amb tothom. Tota la gent que vol fer avançar la llengua va bé. Amb Val d'Aran ha estat interessant el treball amb termòmetre lingüístic, perquè fa temps que havien lligams, a vegades amb gent de Val d'Aran, però mai no havien fet una feina comuna. I posar-se d'acord per trobar les paraules en bigordan i en gascó del nord i en aranès fue una feina molt interessant, sí. Tenint en compte el comunisme francès i fins i tot del ciutadà francès mitjà, és a dir, prendre l'opció d'anar a una calandreta, portar el fill a una calandreta, és una opció, volguda i pensada. Quina és la motivació? Depèn dels llocs. Aquí també, aquí sí que tenim alguns estudis científics d'aquesta. La motivació principal és pedagògica. Hi ha molta gent que posen el nen jo vaig fer director de l'escola 20 anys i temps, i la meitat de la gent que vinen perquè han sentit que el nen era bé aquí, que anava a l'escola rient, el veí o no sé què. No és una constitució lingüística. La meitat, podem dir. Després podríem dir i tal que hi ha un quart que vinen per l'imbilingüisme. I no que sigui occità o una altra cosa. A vegades diuen, mira, nosaltres volem bilingüisme. Llavors, seria anglès, seria molt millor amb anglès, però ja només occità, fem amb occità. Veus? I hi ha un quart, podem dir, que vinen per l'occità i la pedagogia també, que li agrada, però més o menys seria això. Però depèn també de l'escola que hem vist aquí, que és una escola de Bari, al centre de Béziers, molt, com es diu, pobretitzat. Sabeu que a Béziers tenim un Front Nacional també, que és tenim una situació, hi ha ciutats com aquí que tenen una situació social, socioeconòmica molt difícil, i hi ha molta gent que venen del barri, només perquè han vist el veí que anava bé i que li parlen que fan també una mica d'àrab, pot ser, que és una escola oberta i vinen. I després, nosaltres la cosa que fem és explicar molt bé als pares abans de vindre. Per dir, no pots vindre per un any, si vins, i saps que quan poses el nen a la calandreta no te demanaren diners, tens de pagar una cotització, però que no és un pagament d'ensenyament, és una cotització com una associació, una mica més, són, no sé, 200-300 euros a l'any, però te demanarem de participar a l'escola i de fer coses, i donc cada un, no ara, no demà, però als 6 mesos que venen tampoc pots veure el que passa, fem festes, són escoles voluntàries, necessitem diners, no tenim, llavors
fem moltes coses, festes. Hi ha moltes escoles catalanes que fan això també, d'anar a vendre coses per Nadal o fer la calçotada, nosaltres fem el mateix. I per nosaltres és interessant també el lligam amb la cultura, fem el Nadalet, fem el Carnaval és una festa molt gran que havia desaparegut una mica a Occitània, i quan hi ha una calandreta hi ha una renaixença, es diu, del Carnaval, per exemple, o del Sant Joan, de la festa de Sant Joan, i per nosaltres, fem festa també per trobar diners, però també per fer per inventar una tradició novel·la. Bon, va bé? Moltíssimes gràcies al professor. El plaer. La classe d'occità. I a continuació, si voleu, podeu prendre una mica de coca i una copeta en honor d'Occitània. Gràcies, moltes gràcies.